i benvingudes a la Casa Sonora de la Gent TMB. Hola, ben tornats a la Casa Sonora de la Gent TMB, la plataforma d'informació dels treballadors i treballadores de transports metropolitans de Barcelona. Iniciem una nova temporada d'aquest videopodcast amb l'activitat del MOUTA d'enguany, la leucèmia i les malalties oncològiques de la sang. Comencem. Per parlar de causa d'enguany, tenim a la Beatriz Mera, una companya del Departament de Seguretat Ferroviària, que és qui va proposar la causa i que ha estat la que va obtindre més guany, més vots dels treballadors i treballadores de la companyia. Benvinguda, Bea. Gràcies. La teva proposta, com dèiem, és la que està seleccionada pels treballadors. Quina vinculació tu tens amb la leucèmia i les malalties oncològiques de la sang? Per desgràcia, el 2014 em van diagnosticar un linfoma, que és un tipus de sang, de càncer a la sang. I bueno, vaig tindre que rebre tractament, un any i mig, vaig tornar a la feina i en una de les revisions, el 2019, em van detectar que alguna cosa no funcionava bé, la meva mèdula no estava produint la sang. Llavors, fent proves, em van trobar una mielodisplàsia, que és una deficiència de la mèdula provocada pel tractament que vaig rebre del linfoma. Així que l'única solució era un trasplantament de mèdula. I tot aquest procés el vas fer acompanyat de la Fundació Carreras, és així, no? Sí, la Fundació Carreras és la que porta tot el registre de donants de mèdula òssia i és l'encarregada en contactar amb tot el món, amb tots els països, per si no es troba donant, sobretot familiar, intenten primer que sigui familiar. En el meu cas no va ser possible i de fet és lo normal que no sigui el familiar el que et doni. Ja crec que és un 25% de possibilitats, o sigui que és molt poc probable que sigui un familiar el que et doni la mèdula. Llavors és molt important tindre un registre molt extens realment per poder trobar. De fet, la meva mèdula venia d'Alemanya. La Fundació Carreras serà l'entitat amb la que col·laborarem durant tot aquest procés del MOUTA d'enguany. I per què creus que és important que els companys coneguin de la importància d'una causa com aquesta i que s'hi vinculin i participin de les activitats del MOUTA? Home, per mi i per tots els malalts, no, d'aquesta malaltia, és important que quan més gent conegui la causa i s'informi de realment el que és una donació, que no és tan complicada, suposo que s'obrirà més ventall de donants i podran arribar a més gent. Hi ha moltes persones esperant mèdula que no acaben de trobar un donant compatible i potser és aquella persona que encara no s'ha decidit a fer-ho. Com a persona que ha passat per un càncer associat a la sang, creus que encara hi ha molt desconeixement d'aquest tema? Sí, hi ha molt. De fet, m'ho vaig trobar, no? Quan a mi em van dir que necessitava una donació, la gent em deia, vaig, em faig les proves, però si no és per tu, no, no? I jo, home, si no és per mi, és que si pots, és que dones la vida amb algú, és que no és, no sé, ja per mi és molt, si a mi em diguessin pots regalar-li vida amb algú, és que jo no m'ho pensava. Jo, per desgràcia, no puc ser donant. Ara mateix, amb els que som expacients o pacients oncològics, no tenim aquesta possibilitat. Però bueno, crec que és molt important que hi hagi informació. La gent està molt desinformada, es pensa, té molts tabús del tema, em punxaran l'esquena, moltes coses que a vegades et pregunten i dius, és tan senzill com pràcticament una donació de sang. De fet, tindrem un nou episodi properament, una doctora de la Fundació Carreras i una companya que també és donant, ens explicaran tot aquest procés, no? Però tu creus que hi ha també molt de tabú sobre això, sobre aquesta por, sobre aquest temor, desconeixement? Sí, bueno, és que el fet de no conèixer sempre tot dona por. Quan tu no coneixes alguna cosa és com, esto no me acerco por si acaso. Gràcies a Déu, les donacions cada cop estan una miqueta més extenses, la gent és més conscient, però realment a Espanya falta molta conscienciació, molta. Comentaves que la teva va venir d'Alemanya. Sí.
I el concepte és regalar vida, no? Realment un concepte que és prou punyent, no? Jo sap com em sento. Jo em sento així, a mi m'han regalat la vida, de fet, el no ser, la mèdula que jo vaig rebre no va ser per un càncer, jo el càncer ja el vaig passar, va ser perquè la conseqüència d'aquest tractament contra el càncer, no? Llavors, jo no tenia més solució, o funcionava la donació o ja està, no hi ha més. Llavors hi ha molta gent amb aquest problema, però que per desgràcia a sobre se li complica amb una leucèmia, amb un linfoma, linfoma de non-Hodgkin, que té pitjor pronòstic que no el de Hodgkin. En els propers dies també organitzarem junt amb la Fundació Carreras una acció per guanyar, per intentar incrementar aquest banc de donants, no? Com encoratjaries a la gent que encara no és donant, a participar-hi i afegir-se, a fer-se les proves per poder ser donant? Bueno, que s'informin. Jo crec que si s'informen, si donen l'oportunitat que aquesta gent els faci 5 cèntims de lo que és una donació, no crec que diguin que no. Perquè en el fons de primeres només és una prova, una analítica de sang i ja està. Et treuen una mica de sang i quedes en el registre. Si després fa falta perquè ets possible donant, doncs ja comencen a fer més proves. Però realment és que no és més. El proper capítol, com dèiem, la doctora Villa de la Fundació Carreras ens explicarà aquest procés tan simple que d'alguna manera la vida ens estava avançant, no? Per últim, segur que a casa nostra i també en el nostre entorn tenim moltes persones que en aquest moment estan en algun procés associat a la leucèmia o a les malalties oncològiques de la sang. Creus que una activitat com la del MOT els pot haver ajudat, els pot haver encoratjat, els pot haver ajudat a veure més enllà, a veure la llum per sortir d'aquest túnel, no? Home, jo crec que el fet de donar-li visibilitat, no? I de veure que la gent sortim, si algú està passant per aquest problema, veure que hi ha algú que l'ha superat i que, bueno, aparentment, gràcies a Déu, de moment estic bé, sempre ajuda, no? Trobar algú que ha passat per el mateix i que veus que tira endavant i que pot fer vida més o menys normal, pràcticament normal, doncs els ajudarà, i el fet de donar-li visibilitat, doncs poder abarcar moltíssima gent. La veritat és que el tema de que sigui TMB, arribem a moltíssima, moltíssima gent, ja no només gent de Barcelona, gent de les afores, hi ha molta gent que ve de fora, agafa el transport públic, no sé, és un ventall bastant, bastant ampli de persones. Doncs amb això acabem. Bé, moltes gràcies per participar, moltes gràcies per explicar-nos la teva experiència personal, per l'aposta del MOTA, per l'aposta d'aquest videopodcast, i només et demanaria per tancar que facis una crida als companys perquè s'apuntin en aquest llistat de donants. Bueno, doncs doneu, si us plau. És que no tinc més paraules que doneu vida. Possibles, penseu que hi ha nens, hi ha adolescents, a part d'adults, però gent que encara té molta vida i molta guerra que donar. Així que, si us plau, doneu. Moltes gràcies, Bea. A vosaltres.